ara... Ho han sentit en streaming, ja. Bueno, la gent que em coneix no... Ho has sentit en streaming, que s'ha presentat, no? No, però que li deia que això... Ah, no, ha sortit, jo... Ho ha sentit, eh? Després, el micro que faran servir, tu s'ha de servir aquest? Sí. I després nosaltres... Aquí? No, el que faré serà marxar allà. No, el que passa que... Jo marxaré allà. Ah, i tu vas aquí, clar. Una mica sí, de moviment. No, qui li toqui que es posi allà. Però això l'hem de tancar perquè si no s'acoplarà. Sí, sí, ara tancarem. Aquest el tanquem un moment. Bueno, la tancaràs aquí, això. Sí, després, vull dir, ara tancam aquest i llavors tancarem. Vale. Molt bé, sí. Perfecte. Bueno, tot el que vull ser sí que és la teva opinió és la mateixa que la meva filla. Igual. Bueno, ara ell comença a Bueno, doncs començarem. Un bon cap vespre a totes i a tots per venir avui aquí amb aquesta conferència que ens ve molt, molt de gust d'haver preparat. El 6 d'abril d'aquest any ens vam despertar amb una notícia al diari que ens va deixar molt sorpreses. La notícia deia: los menorquines tomaban drogas hace 3.000 años. I aquí està el Museu de Menorca. Vam dir, aquesta és la nostra. Bé, en aquesta es detallava que, com a partir d'uns anàlisis químiques, s'havia detectat l'evidència del consum d'al·lucinògens al floc de cabells de la cova d'Escàrritx. I encara més, es tractava de l'evidència de consum de drogues més antiga d'Europa. Hem de recordar que l'excepcionalitat de la cova d'Escàrritx ja ve d'endarrere. Aquesta cova ha ofert una informació molt valuosa sobre la població prehistòrica de l'illa, especialment relacionada amb la mort i els rituals funeraris. Les excavacions de la cova van permetre reconstruir per primera vegada el ritual dels cabells, un tipus de ritual funerari que tots coneixem ara i únic i exclusiu de Menorca, no? Únic i exclusiu de la Menorca talaiòtica, ara ja podem dir. 30 anys després, ara recordàvem amb els ponents que ja fa 30 anys, les investigacions encara aporten noves dades sobre les persones que s'hi van enterrar en aquesta cova. Aquesta darrera investigació ha servit per reunir aquí, avui al Museu de Menorca, l'equip que va investigar aquesta cova situada dalt d'un penya-segat del barranc del Gendà. Així, bé, sense més preàmbuls, tinc el gust de presentar-vos els nostres ponents d'avui, en Vicente Llull, en Rafael Mico i la Cristina Riuete. Els investigadors formen l'equip coordinador del grup ASOME, Arqueologia Social Mediterrània, escrit a la Universitat Autònoma de Barcelona. Són especialistes en arqueologia balear i en l'edat del bronze del sud-est peninsular. Dirigeixen el programa d'excavació i la investigació multidisciplinària associada al jaciment de Son Fornés a Mallorca i als jaciments de Sabastida i de Múrcia. És justament per aquest projecte de la Bastida, l'any passat, van rebre el Premi Nacional d'Arqueologia Fundació Palarc. Aquí felicitem i ja vam felicitar. Bé, de fet, sí. De fet, tenien que venir a fer aquesta conferència i just el dia que vau rebre el premi, per tant, bueno, us felicitem, que ja us ben felicitat, i llavors endavant, i moltíssimes gràcies. Sí? Està bé el so? Sí? Bueno, bona nit a tothom, moltes gràcies per haver vingut, sobretot per l'interès que té, continua tenint, la cova d'Escàrritx. Com ja ha dit la nostra companya, són quasi 30 anys, 28 en concret. No? Per nosaltres va ser un honor excavar aquesta cova
i sobretot totes les dades que va donar en el seu moment i el rebombori que es va muntar en aquella història, quasi prehistòria de Menorca, i sobretot també perquè Skàrrec, a part d'això, hi havia una cosa molt important i és que hi ha molts anàlisis que encara estem fent. I l'últim d'ells, precisament, és aquest que ha mencionat la companya, i és precisament perquè encara ara aquesta cova sorprenent continua donant novetats, no? Jo parlaré de qüestions típicament generals, no? Aquesta cova, que tu suposo que la coneix, que està al barranc del Gendà, és una cova magnífica, com he dit abans, i parlaré de coses generals, però no obstant, deixaré als meus companys, en Rafa i na Cristina, que parlin o refresquin tot el que varen viure d'aquesta experiència magnífica que varen tenir aquí, per una banda, i per l'altra banda, això de que es posi de moda ara un nou venen els carris, no es deu precisament a que siguis carris, sinó és degut a les drogues, no? I clar, aquesta novetat és una, per nosaltres, una novetat raríssima, perquè sabem perfectament que l'humanitat, des que és humanitat, i les drogues estan molt lligats. Clar, per nosaltres ha sigut interessant, però no penso que la investigació hauria de ser més seriosa i no només en termes puntuals, no? D'experts exclusivament que fan coses puntuals. Aquesta investigació és molt interessant, però sobretot a nosaltres, sobretot a mi, m'hagués agradat molt més que la droga, la sorpresa de la droga fos el coneixement. I el coneixement hauria de ser la droga més forta. I que si tothom tingués com droga per viure el coneixement, no tindríem cap problema. Skàrrec va ser un punt d'inflexió, important. Què vol dir això? Vol dir que, per nosaltres, va ser un punt d'inflexió que canvia radicalment la manera de viure la prehistòria de Menorca. I això en termes, en principi, històrics, en termes metodològics, en termes tècnics. En primer lloc, el termes històrics, Skàrrec, junt a la cova dels Mussols, que és l'altre unicum, van forçar la revisió de la seqüència cultural de l'illa de Menorca, van obligar a canviar la seqüència cultural de les Balears i, de retruc, també la seqüència del Mediterrani Occidental. Skàrrec va contextualitzar, a més, una cosa raríssima, que és un nou procés de tipus socioeconòmic, de tipus ideològic. I es podria dir, a més, que Skàrrec presenta una pel·lícula insòlita de la ritualitat. No solament de la ritualitat balear, per suposat, sinó de la ritualitat a tot arreu. En termes metodològics, nosaltres vam intentar, i qui n'ha vist de prop la monografia podrà veure perfectament, vam intentar creuar totes les ciències auxiliars de l'arqueologia per sortir, per donar possibilitats a una nova lectura, no? I varen combinar clàssiques tècniques de tipus geològic, geomorfològic, micromorfològic, amb tècniques normals dins de l'arqueologia, com poden ser l'acropologia, l'antropologia, totes les guies que les arqueologies fan. Aquest creuament també va tenir una mena de guinda. I la guinda va ser el primer intent d'extraure dels cabells humans l'ADN antic. I malauradament no va sortir bé. Van haver d'esperar molt de temps per fer el mateix, però no en cabells humans, sinó en ossos, per tenir, diguem, uns resultats exitosos. En termes tècnics, que parlaré una mica més avant, a continuació, per primera vegada es va experimentar d'una manera molt complexa un procediment estrictament digital. Cosa que, clar, la gent ara pensa, bueno, això és normal, no? Però fa 30 anys això estava molt poc impulsat. Els mòbils apenas funcionaven. Els drons no havien aparegut. És a dir, aquest intent, que explicaré una mica més avant, parlaré una mica perquè veieu exactament el que suposava això en aquells temps de 1995. El vídeo que veieu darrere meu és un vídeo que tenia un esforç bestial, perquè el que jo dic, el relat que jo conto i les coses que veig darrere no presenten la mateixa sincronia, amb la qual cosa tindríeu que fer un esforç de veure exactament què va com què.
Tot això és la primera vegada, la segona vegada que la gent que va descobrir la cova, que són el Pedro Arnau i Josep Marquès, amb gent del Consell, com en aquell moment treballava allà el Simó Bromés, per exemple, varen anar a veure el descobriment i van trobar-se una petita cova, una petita entrada, van treure la pedra, com heu vist vosaltres, i van llançar una pedra petita i va caure al fons. No? Aquest descobriment va ser impressionant, però el més impressionant va ser la cura que van tenir, perquè la gent que ho va descobrir, el Pedro Maria, no? Era Maria, ells dos van fer, la primera cosa és trucar al Consell per dir, escolta, tenim això. I immediatament el Consell va trucar-nos a nosaltres per dir, hi ha una cosa molt imponent i no sé com es podria fer. Llavors nosaltres estàvem en aquell moment a Reading, a l'Anglaterra, i van ràpidament reunir tot l'equip i en 2 mesos van presentar-nos allà. Però clar, ells havien descobert el depòsit. Això és important. Es van excavar i van extraure tots els útils en un dia, des de les 12 de la nit fins a les 12 del dia següent, amb companys anglesos i companys d'aquí, que són Ruth Whitehouse, Maria Marzani, que era la conservadora, restauradora, el Seymour Gornés mateix, Dylan Cox, per exemple, i entre ells van treure un a un, amb una cura molt, molt, molt important, tots els útils. I aquests útils, que són aquests que veieu, fixeu-vos que era un amagatall posat en un lloc recòndit de la cova, tapat amb una llosa, i, abans, clar, la fossa estava farcida d'aquests objectes. Són objectes de fusta, bàsicament de banya, de fusta, de metall, i tot això és fet un amagatall amb tota la intenció de que ningunes manos indeseables l'agafessin. I això que esteu veient, que és impactant, és impactant, són les primeres imatges i són totalment inèdites, i lo impactant no és això que esteu veient, sinó que si haguéssiu estat allà, l'impacte era molt més gran, perquè era la primera vegada que es veia una cosa d'aquest tipus, i la gent estava totalment impressionada. La por, i aquí ve la segona part, la por de que tot això, que és ultraperible, o sigui, és totalment, està a merced de les condicions ambientals, es tenia que treure. I aquell dia, l'11 de març del 95, un a un, van a poc anar traient un darrere l'altre. Llavors, això va ser lo definitiu, perquè no faran trucar llavors a nosaltres, perquè podíem excavar les sales que estaven exposant, d'alguna manera, les restes funeràries del ritual que estava al fons, no? És això que nosaltres varen, tres mesos després, varen anar a excavar Skerritt i varen estar en maig, juny, juliol i agost del 1995 i juliol i agost de 1997. Això és molt important perquè aquesta intrahistòria que té Skerritt, aquesta prehistòria de les excavacions, no s'ha conegut moltíssim. Jo penso que és la primera vegada que nosaltres mostrem aquestes imatges. Però quan nosaltres, tots junts, anem a excavar, a veure si ho podem posar, mos trobem, clar, són moltíssim, i són gent que molts de vosaltres els coneixeu perfectament, no? Aquest és Antoni Seguí, que no sé si és aquí o no és, però si us fixeu, veureu aquí al fons a la Cristina, aquí en Rafa, que és ell, ella és professora i és catedràtic d'Eudor, Bob Chapman, que és un company nostre anglès, ha passat de repunt, no me'n recordo el nom, un altre company vostre, aquest és una persona que es dedicava a fer la filmació, i perquè veieu també com era difícil entrar, no?, en aquest forat petit. I ara, en un recorregut nou, veureu que hi ha el Pedro Castro, professor de l'Autònoma, al fons el Roberto Riz, el teniu allà, pegat a... Aquí, sí.
Contra la Roca, i teniu a Maria Carles Sanahuja, que ja no està amb nosaltres, com la Sílvia Gili, i una de les persones que més mos va ajudar per qüestions de tècniques de tipus de la fotografia digital, de la que parlaré després, que és el Joan Soldevila. Bé, això és l'entrada quasi original d'Escàrrits, i lo interessant, que és el que d'alguna manera voldria destacar aquí, és l'interès per fer una representació digital col·locant una quadrícula volant que estava totalment ben feta per quadres de 50x50 subdividits en petits quadres de 25x25. Per què? Perquè això volíem que fos d'una fidelitat extrema i es tindria que no solament posar la quadrícula, sinó fotografiar a partir d'un sensor càmera de tipus astronòmic, un CCD, que en aquells moments estaven experimentant i els astrònoms ho utilitzaven moltíssim per als seus estudis, i van acoplar això a un vàstagos específics per prendre totalment les fotografies d'una manera com una fidelitat absoluta, només amb la intenció de fer el que es diu el referent codificat, és a dir, l'inventari de les peces, cartogràficament en el seu lloc, tant els ossos humans com l'aixovar que podrien trobar. No? Aquí veieu el moment en què estem fabricant d'alguna manera també totes les grovers per fer la quadrícula. No? Aquí veieu un individu que li nomien Baby Carriage, perquè era un dels pocs que estava mig articulat. I aquí veureu la massa informe dels 35.000 ossos humans que hi havia dins d'aquesta sala, una sala molt petita. D'aquestes innovacions tècniques, lo interessant és que aquest sistema digital fotogràfic substituïa totalment el sistema d'aixecament normal o de levantament, com es digui, de tipus dibuix. I no solament és això, sinó que la qualitat era tan extrema que en comparació a lo que feien en aquells moments els europeus, o sigui, francesos i anglesos principalment, la qualitat de lo que vam fer a Escàrrits va ser molt millor. Molt més acurada, dit per ells, no dit per nosaltres. No? Les instantànies preses, totes elles, varen proporcionar una aproximació al mil·límetre de tota la superfície de la cova. Bé, una vegada finalitzades les excavacions, ja la podem passar a l'altra cosa. Un moment. Hi ha coses interessants, sobretot perquè són imatges que ningú ha vist. Inclusive gent de l'equip tampoc les ha vist encara, perquè les van processar fa molt poc. Aquí veieu a la Cristina que està prenent nota en aquestes fotografies, prenent nota de cada un dels ossos específics que després depèn de cartogràficament on són i determinar el que són. Aquí està Rafa prenent amb un taquímetre la profunditat mentre la Cristina prenia la cartografia exacta dels útils i dels ossos. I aquí estic jo al final de la cova, perquè la cova és molt més llarga, els meus companys ja us parlaran d'ella, mirant i cartografiant els útils i les coses raríssimes que hi havia en totes les sales de la cova, no? Agafaven tots els fragments, tant d'ossos com de ceràmica, com de qualsevol matèria, sobretot també mostres de tipus micromorfològic i també petrològics, i els posaven en unes bosses que després cursaven per estudiar, per processar. Això és la sala 1, quan ja l'estem desmantelant. Tots aquests ossos ja han sortit del quadre i un a un, amb la seva etiqueta i amb la seva fitxa, passaven a una bossa. I la llàstima és que no hem tret el so, perquè el so és fantàstic. Tot acaba amb un clic de grapadora de nins. No? O sigui, tot és una remodelació estranya i curiosa, perquè tot la roda acaba sempre bé. No? Podem parar. Val. Si aturem això... Ara tenim que passar a l'altre idioma, que és el vídeo. Passa? El PowerPoint. Sí. Ui, mira, escapa. No, no
He fet enrere. Que voleu anar? En el vídeo? Sí, en el PowerPoint. No, el vídeo ja està, el PowerPoint. Vale, ja està. Ara podem... Això és el que igual, no? Sí, ara. La tija, vale. Bueno, aquí teniu una instantània de la planta general de la sala 1 de la cova d'Escàrrits en procés d'excavació i la següent... La següent és la planta definitiva una vegada que nosaltres hem fet l'extracció de tots els materials. Bé, ara comença una part per mi difícil de dir perquè no és una part molt, molt agraïda, no? I és que precisament nosaltres érem conscients que Escàrrits i Mussol no eren jaciments, diguem, normals, eren únics. I això exigia, per la nostra part, fer un doble o triple esforç. I varen decidir tres coses. La primera, fer una gran exposició a Ciutadella, ho varen fer, i després de fer la gran exposició, completar la nostra tàctica, acabar, com es digui, la nostra tasca investigadora amb la publicació d'una monografia. Aquest és el flyer de Ciutadella. La següent és la monografia, una gran monografia. I la tercera és que això, una exposició i la monografia a nivell científic, a nivell públic, no bastava. Vàrem fer dos llibrets de divulgació. Es resumien molt, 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 molt escuetament l'excavació de les dues coves. Precisament en aquell moment va començar el malson. És un malson malauradament molt fotut de viure. La gran exposició de Ciutadella, amb un èxit aclaparador, va ser desmantellada a l'octubre del 1999 i mentre els objectes viatjaven als fons del Museu de Ciutadella i els recursos tècnics implementats anaven de la mateixa manera a les escombreries. Tot allò va ser totalment decebedor per nosaltres. Pensaren que tota la tasca realitzada no es mereixia el maltractament de l'ocultació, el silenci i l'oblit. I es varen obstinar a aconseguir que tothom sabés de la importància històrica i social de les troballes i que, a més, el pogués contemplar. Per aconseguir-ho, decidirem muntar altres exposicions. I l'exposició que varen muntar, la primera, va ser a Barcelona i es deia Pentina d'amor. Immediatament després van anar a Alacant, després a Palma, després a Tarragona, perquè tothom es donés compte de la importància única que tenien aquestes troballes. Bé, la tornada de les peces viatjaven. I clar, es va realitzar, fixar-vos, des de l'any febrer del 2006 a agost del 2007, que les peces estaven volant per el territori de l'Estat. Les exposicions varen ser acollides amb tant d'entusiasme que van morir d'èxit gràcies a la perícia política, cada vegada més compromesa a no fer gens bo relacionat amb la cultura. Els objectes de les excavacions van ser condemnats una altra vegada a l'ostracisme dels fons quan van tornar del seu periple i els recursos museogràfics gastats, invertits per tothom, nada, una altra vegada a l'escombreria. Ara, els objectes més notables es poden veure al Museu de Ciutadella, on, segons la meva opinió, estrictament meva, no s'exposen en les condicions que mereix aquest conjunt d'objectes únics a la prehistòria. Però tampoc es poden queixar massa, penso, perquè després de 15 anys, almenys, la gent pot veure alguna cosa. No? Podríem pensar que aquesta desídia, i això també ho dic a títol personal, amb el llegat i amb la memòria prehistòrica o històrica, és un problema crònic de Sesillers. Si recordem el temps que ha estat aquest museu tancat, si recordem el temps que ha estat tancat el Museu de Mallorca, o recordem també el sofriment del Museu de Ciutadella fins a que no estigui posat en el palau aquell, pensaríem que és així. Però si diguessin que això és una lacra de l'Estat, també estaríem d'acord. Perquè la característica que té l'Estat en aquesta situació cultural
podria llegir-se com el que diu Machado, no? Menysprea quan t'ignora. La pregunta és, hi ha algun polític capaç de fer-se càrrec del problema cultural i acabar amb el desistiment de funcions dels organismes polítics culturals? Aquesta és la pregunta que encara no, ningú respon. I ara tenim un segon problema. Teniu, bàsicament, vosaltres. No? La Menorca Talaiòtica ha aconseguit, després d'una dura, duríssima brega, ser reconeguda com a patrimoni de la humanitat. I això és un pas molt important. I molt, molt ens temem que es quedi en patrimoni turístic de la humanitat. I això, precisament, Menorca no ho necessita. Les persones que només veuen la cultura enganxada al turisme, és a dir, el coneixement enganxat als diners, són persones que creuen que el coneixement només significa despesa i no inversió. I obliden que la cultura mai és una pèrdua. Per això no ens estranya que en l'organigrama polític de Ses Illes i el de moltes altres comunitats autònomes, la cultura formi part de la mateixa conselleria, turisme, cultura i esport, i estigui concebuda dins del món de l'oci. I així mos va. Bé, confiem en que les coses canviïn qualque dia i ara esnifem una mica de la cova d'Escàrrits i ses noves novetats, valga la redundància. No? Sí. Jo us parlaré molt breument del context. El context de les troballes que avui hem quedat aquí per explicar-vos relacionades amb aquesta darrera investigació sobre drogues. Farem una mica de context de tot el que és la cova d'Escàrrits. Ja una mica en la introducció del Vicenç ja heu vist algunes sales i tal. Ara ho posarem una mica, diguéssim, d'ordre especial. Especial i també cronològic. Aquí veieu la planta de la cova d'Escàrrits, és una formació càrstica de 230 metres de llargària, dels quals només 170 tenen interès arqueològic. Tot aquest recorregut de 170 metres està dividit arbitràriament en 7 sales. Hi ha 6 de desenvolupament longitudinal i una, molt important, la del dipòsit, que veieu aquí, després de la sala 4, en un trencall a mà dreta. La troballa del dipòsit i la del cementiri prehistòric només ocupen dues sales. Però és que, a més, no van ser les primeres. La cova d'Escàrrits té molta més història. De fet, la primera freqüentació humana de la cova d'Escàrrits es remunta a l'any al voltant de 1600 abans de la nostra era. I van tenir, en aquest moment, 1600-1450 abans de la nostra era, una finalitat bàsicament ritual, però no lligada a l'ús de la cova com a cementiri. Ens estem situant a les sales més fondes. Aquí, per exemple, a la sala 4, aquest lloc en el qual ja no hi ha cap mena de llum i l'aire està com quiet, aquí un petit grup humà hi va fer visites esporàdiques i segurament va dipositar alguns aliments, com mostren aquests atuells que van deixar allà abandonats. Però una mica més avall, a l'anomenada sala 6, a uns 100 metres de fondària, aquí vam trobar coses realment molt estranyes, vinculades segurament a rituals d'endevinació o de màgia. Van trobar uns quants ossos de mans i peus col·locats com si fossin una mà, assenyalant una foganya pagana ja, a la qual hi vam trobar fusta, llenya de bruc i, barrejat amb això, falanges humanes. Però és que les falanges no estaven cremades. És a dir, no es van llançar al foc, sinó que es van llançar quan la foganya estava apagada. Amb quin propòsit barrejar una antiga foganya amb ossos humans, que no eren els ossos de cap persona enterrada, sinó que venien d'altres tombes, segurament, o altres rituals fora de la cova.
Encara més enllà, al fons de la cova, al final dels primers 170 metres que posaven al final de l'interès humà, hi vam trobar, després de travessar unes cortines d'estalactites i estalagmites artificialment, després d'aquella gent del passat haver col·locat els fragments d'aquestes estalactites ben col·locats a una banda, a molt de respecte, en algun lloc, en alguna encletxa de la paret, barrejats les estalactites amb dits humans, amb una mena de simbiosi entre natura i cossos humans, vam trobar en el fons de la cova un atuell, un recipient ceràmic, amb dos aplics que simulaven, que en el nostre parer podien connotar dos pits femenins. És a dir, podríem dir que en aquesta primera fase la cova va ser freqüentada amb un propòsit ritual, poder màgic, poder endevinatori, en el qual pensem que es retia oculta a la potència creadora de la Terra, estem molt de dins de la Terra, i possiblement aquest sentiment estava connotat en femení. Aquí teniu l'amplitud d'aquesta petita, humil vaixella, però que estava col·locada en un lloc especial. Quan tu hi arribaves, pum, allà hi era, al final de la cova. Molt bé, tornem. Hem passat de la primera fase sobre la segona fase, la més... El làser. És que La segona fase és, podríem dir, la fase més important. Al voltant de 6 segles, en els quals la principal sala ocupada va ser la sala 1. Teniu aquí 1450 abans de la nostra era, la sala 1 com a lloc de sepulcre d'inhumació col·lectiu, i al final d'aquest període, entre 1450 i 850 abans de la nostra era, en aquest darrer tram, a banda de l'ús com a sepulcre col·lectiu, s'hi van desenvolupar algunes pràctiques que van implicar anar més enllà de la sala 1, que havia quedat com a tabú. Només al final d'aquest període, algunes persones van entrar, van trencar el tabú i van fer alguna cosa, que ara us explicaré. Després del 800, després que hi hagués un canvi molt important a Menorca i també a Mallorca, al començament del que anomenem període talaiòtic, amb talaiots de debò, s'hi va produir un esdeveniment importantíssim per nosaltres, perquè part del barranc del Jandà va caure i va segellar. I per això, això va poder afavorir tota la conservació de tots els materials que després vam estudiar. Només, després d'aquesta caiguda, aquest enderroc de la paret, només alguna persona va poder entrar, no sé com, a època postalaiòtica, al segle V, i va deixar allà un enterrament, o dos, del qual encara se'n conserven trossos de fusta. I, òbviament, després es va produir ja l'abandonament definitiu. Aquesta imatge és la imatge que ens vam trobar quan vam començar a fer feina a la sala 1. Un caos d'ossos, aquests 35.000 fragments d'ossos i dents. Teníem clar que o posaven cada os i cada troballa en el seu lloc per mirar després de trobar algun sentit en aquest caos, o si no, allò seria com un sac de coses trencades. Aquí teniu el Baby Carriage. Baby Carriage i aquests 35.000 ossos van ser la feina de la companya Cristina Ribuete, va ser l'oportunitat d'or per passar 4 anys aquí vivint a Ciutadella. I arran de... Per fer la tesi. Per fer la tesi, bueno, moltes altres coses més. Una de les descobertes més importants és que, per això sabem, que s'hi van enterrar unes 210 persones al llarg d'aquests 6 segles i escaig. Hi ha individus de diferents sexes entesos biològicament i només s'hi falten els infants, els nounats i dones embarassades. Després, a partir de 6 mesos, em sembla que eren 6 mesos o 3 mesos, ja tenim tota la població. Per què hi havia tant de caos? Doncs perquè aquest va ser el lloc utilitzat successivament al llarg de molt de temps, al llarg de 6 segles, ho sabem per datacions de carboni 14, en tenim 24, més o menys, que mostren de quina manera al llarg d'aquests 6 segles la cova va ser freqüentada de forma contínua i ininterrompuda.
per una comunitat que segurament constava d'uns 12, 13, 15 individus que van anar generació rere generació deixant els seus difunts en allà. Clar, imagineu, cada 2-3 anys un enterrament implicava entrar, implicava a les fosques, implicava trepitjar, implicava recol·locar els ossos. Com a conseqüència de tot aquest trànsit, i després, ja veurem, de que la sala 1 hi van fer niu aus rapinyaires, vam trobar tot aquest caos, de tot un caos meravellós. No només hi havia ossos, vam trobar aixovars, tant peces deixades en homenatge a les persones mortes, com també peces utilitzades en el decurs de tot el rituals. Hi havia tuells, hi ha petits ornaments de bronze, braceroles, una agulla, poca cosa. O aquests interessantíssims, molt petits, botons d'os. Botons d'os o de fet de dent de porc. Els van poder recuperar, molts d'ells tenen 7 mil·límetres, perquè tota la terra, bueno, la terra no, la pols, vam excavar en aspiradores Moulinex. D'aquella, ara faig, ui, no sé si vam faig... Vam esgotar les bosses de les aspiradores. De les aspiradores de Menorca. De Menorca. Perquè aspiràvem cada quadre tot el contingut, allò de pols, allò de polvo eres in polvo te convertiràs, és veritat, això no sé, però això és veritat. Segellàvem la bossa, posàvem la referència i anava a l'esbació de safon on es processava per flotació i es recuperava tot. Gràcies a això, d'aquests botonets, que segurament eren part de la peça de roba de la gent enterrada o bé del sudari, abans de la cova d'Escàrrits hi havia publicat 60. Només a la cova d'Escàrrits hi van treure 180. Aquesta va ser una altra d'aquestes innovacions. Molt bé, però què va passar? Aquesta comunitat hi va enterrar 6 segles i al final, en el context d'uns canvis, una crisi social molt important, algú d'aquesta comunitat ancestral que havia enterrat aquí 6 segles abans, va decidir que el ritual havia d'acabar. Va entrar al cap dins de la cova i va arribar fins allò al final de la sala 4 i un trencall a mà dreta que era la sala 5. Una sala de molt difícil accés on hi va entrar per primer cop el Pere Arnau, va entrar, va quedar allà agenollat i el terra va cedir. Era una llosa feta amb argila i a dins hi havia un dipòsit ritual. En aquest dipòsit ritual es van trobar tot un conjunt de materials de diferent matèria prima, però que tots tenien en comú que havien participat en un ritual inèdit, el ritual dels cabells. La major part, diguéssim, del volum de matèria aquí dins eren cabells humans, dipositats, ja veureu, en unes capsetes. Aquest és una esquematització, un dibuix perquè feu la idea. Hi havia com una trentena d'objectes. L'estat de conservació era increïble. Havien passat ben bé 3.000 anys. Hi havia objectes de fusta, hi havia una pinta que és ben bé mítica, ja, com mena de Batman avant la letra, vasos de ceràmica, vasos de fusta de diferents tipus i peces que us mostraré ara. Tot aquest conjunt de peces estaven en relació amb un ritual, amb un procés. Un procés que començava amb la introducció del cadàver a la sala 1, en allà estirat, se'l tenyia de vermell el cabell, se'l pentinava, aquesta espàtula era per barrejar el tint, aquesta és la pinta per pentinar, després, amb una ganiveta, se li tallaven flocs de cabell que acabaven en unes capsetes. N'hi vam trobar 10. No més llargues de 10 centímetres. Fetes al cos de banya o de fusta. Amb taps, normalment, de fusta, de llenya, però de vegades també d'os. Entraven aquí els cabells. Aquí hi ha una representació de totes aquestes. Tenia, evidentment, el que és el cos cilíndric i després la base i la tapa. La base estava agafada amb reblons, amb petits claus de fusta, també, i els taps tenien
unes argolles o així, dos arandeles, s'hi passava un cordill i obrien i tancaven. Un cop els flocs de cabell a dins, amb petits bastonets de fusta es prensaven. També els van trobar. Us he dit, tot això ve de la sala 1. Per què ho sabem? A la sala 1, òbviament, no hi vam trobar ni un de cilindres d'aquests, de capsetes. El que vam trobar a la sala 1 eren aquests objectes, la majoria dos, eren tres, que a la bibliografia d'abans, de les Balears, se'ls anomenava penjolls. Per què? Perquè eren plaquetes d'os amb forats. Fins i tot hi havia alguna tapes de ceràmica, com aquesta. No se sabia que eren taps d'aquests contenidors plens de cabells. El que és interessant és que en algunes de les peces de dins, del dipòsit, diguéssim, hi vam trobar fragments, o diguéssim, restes d'objectes que pertanyen als aixovars funeraris. Com, per exemple, aquesta peça que abans de la cova d'Escàlix se'n deia pectoral, i no, resulta que una peça la vam trobar dintre d'un dels tubs de cabell. És a dir, era un ornament pel cap. Aquí teníeu alguna de les radiografies en la qual apareix... No s'hi veu, però hi havia un tros d'aquestes barretes que penjaven del pectoral. Darrere nostre, perquè hi ha aquesta... Hi ha una radiografia d'un dels tubs que encara té escabell i es veu molt bé la barra d'això, que era una cosa per posar-se un passador. No? Mm. I finalment, una prova allò diagnòstica. Aquest és un floc de cabells del dipòsit i a dintre hi vam trobar un tros de falange humana i ossos de ratolí. I els ossos de ratolí, clar... A la sala 1, a banda de pols, hi havia ossos de ratolí. Per què? Doncs perquè a la sala 1, entre enterrament i enterrament, per algun forat, entraven aus rapinyaires, digerien el ratolí que s'havien empassat i després n'expulsaven la gagròpila, els ossos petits. Clar, quan la gent deixava el cadàver a terra per fer tot el ritual de cabell, algun osset, os de petit de ratolí acabava enredat. I per això tenim aquests petits ossos de microfauna. Per això ho podem posar en connexió. És a dir, d'alguna manera, al voltant del segle IX, 800-850, algú va agafar tots aquests, les restes de cabells de les persones que feia poc que havien mort i pensant que això s'acaba, va agafar tot el kit, diguéssim, d'objectes relacionats amb això i els cabells dels que havien mort fa poc i ho va amagar. Molt bé. Arran d'aquesta troballa i arran d'aquesta conservació ve ara la recerca de les drogues, que és segurament el que tots i totes heu estat esperant. Bueno. Aquests cabells que veieu aquí a la foto els podeu veure en directe al Palau Saura, estan exposats avui dia. I avui estem aquí justament perquè una mostra petita, petitíssima, penseu que estem xerrant de no un floc de cabells, sinó el que vam sotmetre a anàlisi eren tres parts d'un pèl, dos pèls que eren menys de 0,10 mil·lígrams, que és el que cal per fer aquestes anàlisis que us presentaré. No? Però la cosa que tenien important és que van demostrar que eren proves directes del consum de drogues, que són fins al moment, com ha dit la Carolina, les més antigues d'Europa. Això de ser el més antic, tal vegada demà ja no hi serà. La importància és que per primera vegada vam poder demostrar que això era viable amb mostres biològiques que s'analitzen amb protocols de toxicologia forense, però amb mostres que tenen 3.000 anys d'antiguitat. Bueno, tota aquesta història dels cabells va començar l'any 2015
quan aquesta lota que veieu aquí, na Elisa Guerra, de la Universitat de Valladolid, que és una autoritat en la matèria, en l'estudi de les drogues a la prehistòria, mos va dir que hi havia la possibilitat, mos va dir a nosaltres tres i al nostre col·lega que veieu aquí també, en Roberto Riix, que hi havia la possibilitat d'aplicar els procediments que un químic també, que és una autoritat en l'estudi de les drogues, que és el Hermann Niemeyer de la Universitat de Xile, que havia assajat ja amb èxits amb mostres americanes d'època precolombina, i vam dir, tirem endavant. Però us dic, això era l'any 2015 i l'estudi el vam publicar a l'abril, o sigui que no és una cosa ràpida. Vam haver de fer moltes proves. Però bueno, la qüestió és que l'arqueologia ha pogut anar un poc més enllà d'aquests mètodes tradicionals per detectar consum de drogues, perquè aquests són indirectes. No? Pots trobar, si tens sort, artefactes vinculats doncs, amb esnifar, no? Inhalar, o pipes per fumar, o fins i tot morters per processar les plantes que tenen substàncies psicotròpiques, o de vegades passa que pots identificar amb les plantes que tenen aquests alcaloides, o iconogràficament plantes com aquestes que veieu aquí, que són uns bolets sagrats que els estan agafat a aquestes deesses, la Persèfone i la Demeter. Però al cap i a la fi no t'estan dient que hi ha consum. Tal vegada hi ha coneixement, però no consum. La química avui dia sí que ens permet fer això, no? És, sobretot amb el camp de la química, aquests avenços que tenim, i que us mostro aquesta fotografia perquè va ser l'estudi pioner en aquest tema. Això és una... la qüestió és que el cabell és molt útil per fer aquests estudis perquè fixa molt bé les substàncies químiques, substàncies que poden perdurar en els cabells milers d'anys, i tenen també l'interès de que com els cabells creixen per terme mig un centímetre al mes, per terme mig, hi ha gent que li creix molt, òbviament hi ha gent que li creix manco, però es pot saber, sí, es pot saber des de la distància, o sigui, s'incorporen aquestes substàncies mitjançant el torrent sanguini a partir de l'arrel del cabell. I d'aquí el cabell va creixent i va deixant com un historial, no?, de la fixació d'aquestes substàncies. Podem saber quant de temps s'ha fet, en quins intervals, i això va ser una de les coses molt espectaculars d'aquest estudi, perquè el que es va analitzar aquí van ser les tronyelles d'aquesta lota, una lota inca que va morir amb 13 anys per congelació al cim d'un volcà, un volcà que es diu Llullaillaco, a l'Argentina, i a 6.000 metres d'altura, fa molt de fred, i les anàlisis del cabell van detectar un consum molt important en determinats intervals de l'any anterior, tant de coca com de chicha, que és una beguda alcohòlica potent. I tot això era molt consistent amb els relats històrics, aquests de peregrinacions rituals, això que se'n diu la capacotxa, fins als llocs de sacrifici, no?, d'aquestes criatures. Per tant, per això la veiem com si estigués adormida, perquè de fet hauria quedat sedada fins que li va arribar la mort per congelació. De fet, aquesta lota encara té dins la boca fulls de coca que havia estat mastegant fins a aquest moment, i més enllà del cas que podeu pensar, bueno, més o menys quan anecdòtic, jo crec que és molt interessant perquè ens demostra com el consum de drogues en aquest cas està vinculat amb la capacitat de coerció i de control de la població de l'imperi Inca en aquests moments. No és un consum recreatiu, sinó que està directament vinculat amb una manera d'entendre el món d'aquesta època. Bueno, el nostre estudi no és tan espectacular, per nosaltres és molt, no? I que es conservin els cabells era, com us dic, una oportunitat important, però sí que ens va sobtar l'impacte mundial extraordinari de la publicació. Us poso això aquí, que és unes dades, no?, que us estan dient que el nostre article va ser,
figura entre el 5% dels articles amb millor impacte, amb més gran impacte mundial, entre milions d'articles publicats. Això també ens va sobtar moltíssim perquè podeu veure en aquest mapa que l'interès va ser especialment als Estats Units. I dèiem, serà perquè els interessa molt la prehistòria de Menorca als Estats Units? O tal vegada és perquè és un dels llocs del planeta amb major consum de drogues, tant legals, fàrmacs, com il·legals, narcòtics, del món? I bueno, és un poc en aquest rerefons que cal xerrar de les drogues. No? Les drogues, com tantes coses, no és una cosa objectiva, que totes les societats han aprat de la mateixa manera, i sobretot de les que ratllarem avui són substàncies psicoactives que actuen sobre el sistema nerviós central i tenen aquesta capacitat d'alterar tot aquell llistat, no?, de dimensions psicofísiques que la humanitat arreu del planeta ha descobert. Són substàncies que formen part de plantes, no?, plantes arreu del món, que preparades de tal o qual forma poden, des de combatre el dolor, ho sabeu perfectament, fins suprimir-lo, no?, deixar de sentir dolor, de tenir una sensació d'eufòria, de no tenir límits, de tenir poders, de tenir superpoders. És aquest efecte el de, que també permet en certes instàncies poder comunicar-te amb d'altres éssers, éssers que no són humans, en definitiva fer coses que les persones en situacions normals no poden fer. El consum de drogues amb aquesta capacitat d'induir el que se'n diu estats alterats de la consciència proporciona unes experiències i uns coneixements derivats d'aquestes experiències que no es poden assolir d'altres maneres. I això de vegades s'ha interpretat com si fossin portes. I és per això que la paraula trànsit, que en el consum de drogues al·lucinògenes és de fet el que succeeix, no? Aquestes drogues són portes que permeten transitar a altres nivells de la realitat. I molt possiblement per això les societats que les han emprat tradicionalment estan vinculades amb dimensions sobrenaturals, amb dimensions sagrades, no?, que podríem dir. Aquí teniu aquesta imatge que és d'una cerimònia de curació que se'n diu Machitún, a càrrec d'un xaman mapuche. Xaman mapuches normalment també són xamanes, com veieu en aquesta imatge. Aquesta foto està presa l'any 1903, i vull que perquè això és una cosa que a nosaltres ens ha costat molt en aquest estudi, de destriar entre drogues que serveixen per guarir mals físics i drogues que serveixen per d'altres coses. I moltes vegades tot això va tot junt, perquè, per exemple, entre els pobles maputxes no distingeixen entre guarir mals físics o mentals. I aquests mals mentals poden estar derivats tant de forces espirituals com de la transgressió de normes socials. I és important tenir això en compte. Coneixeu perfectament aquesta foto, oi? Vale. A la nostra societat, tot i que tenim drogueries, com aquesta famosa d'Amó, no són per vendre drogues. Quan les podem comprar, anem a la farmàcia, no?, a botigues especialitzades, de vegades als estancs, però en el nostre món les drogues són il·legals o cal prescriure-les. I el que caracteritza el nostre món és que les hem desacralitzat, i les hem medicalitzat. I és en aquest context que el més sagrat del nostre món no són les drogues, és el consum de drogues o de qualsevol altra cosa, no? En aquest marc és en el que jo us vull presentar els resultats del nostre estudi, no? I en aquesta consideració, no?, de la funció i l'ús històric de les drogues, cal entendre els resultats d'aquests cromatogrames que veieu aquí. Aquesta és la manera com interpretam en aquests pics respecte a uns estàndards quines són les substàncies que podem determinar, i que això a les anàlisis s'han fet per triplicat, o sigui, estan verificats tres vegades, de
aquests tres alcaloides que s'han conservat en aquesta mostra de cabell. Són molt importants els dos primers, l'atropina i l'escopolamina, perquè se'n coneixen com a, se'n diuen tropànics, i són, aquests són els que tenen efectes al·lucinògens. Inclouen, més enllà, hi ha moltes substàncies al·lucinògenes, però aquestes inclouen aquesta sensació real d'estar visquent alguna cosa semblant a un deliri, no? I l'efedrina és un estimulant natural molt i molt potent. L'atropina i l'escopolamina poden ser molt perilloses per la seva toxicitat. És molt difícil que gent que no sàpiga com consumir aquestes substàncies ho faci. Entre les espècies de la flora menorquina que tenen aquests alcaloides amb capacitat de produir aquestes al·lucinacions que semblen del tot reals i que de vegades el que diuen les persones que les han experimentat, hi ha com aquesta cosa de transformació en un animal no humà, o aquesta sensació de que te creixen plomes o fins i tot ales. Podeu veure que tant he posat els noms en català, d'aquí de Menorca, seguint la sabidoria d'en Marc Moll. Hi ha un botànic magnífic, que segurament molt de vosaltres coneixeu, i ha treballat molt damunt aquest tema, no? Doncs, podeu veure pels noms que són tant la mandràgora com la capseta com la trompetera formen part de la farmacopea de les bruixes de l'edat mitjana que efectivament volaven. I efectivament és que volaven, aquesta sensació de fer altres, assolir altres poders, no? La mandràgora només té, no només té efectes psicotròpics, la part que només té efectes psicotròpics és l'arrel, que podeu veure aquest dibuix que us he posat aquí. Aquí. Veus? Aquesta és la part de l'arrel, té forma antropomorfa, es veu molt bé, hi ha arrels que són cames, panxes, i només és aquesta part la que té efectes. A l'antiguitat va ser emprada com anestèsic també, com inductor de la son, i a l'Egipte faraònic, per exemple, a la tomba de Tutankamon, hi havia escenes plenes de mandràgora, perquè no li faltés res al faraó en el més enllà. La capseta, a més de sedant, és analgèsic i abortiu. Quan jo vaig estudiar la necròpolis d'Escàrrits va sortir una cosa interessant en termes demogràfics, i és que hi havia com un ralentí en el creixement demogràfic, no? I hi havia diferents indicadors que jo no acabava d'entendre de com podia ser que una comunitat no arribés a un pic que el creixement no estigués ralentitzat. Era com que hi havien de tenir sistemes anticonceptius, a part d'altres, que van valorar també la qüestió de l'infanticidi. I efectivament el coneixement de plantes com aquestes podria haver estat fonamental a l'hora de controlar la natalitat, que pensem que són coses modernes, però que poden ser realment molt antigues, no? I doncs, la capseta, segons la dosi, és un inductor molt, molt potent de trànsits extàtics, no? I vull que us quedeu amb aquesta, perquè és de les que realment la tenim documentada a la prehistòria de Menorca també. No és que sapiguem que ha funcionat després, sinó que està present en la prehistòria. La trompetera és també una planta sagrada a la Índia, és la planta sagrada de Shiva, és la planta emprada per Circe, la gran maga de l'antiguitat grega, famosa pels sortilegis, els incanteris, o sigui que són un tipus de drogues molt, molt específiques, no? Evidències arqueològiques que tenim són poquíssimes, però així tot coneixem un cas de capseta molt interessant. Aquí a l'Hipogeu no tinc una foto més bona, hauria d'haver vingut a fer-la jo, però és la que està publicada en blanc i negre, a l'Hipogeu de Salvagall, a Ferreries, i aquí amb un dipòsit, amb uns 500 granes d'ordi, va comparèixer barrejada amb aquestes granes una de capseta.
de l'efedrina, que us he xerrat abans, que proporciona una sensació d'eufòria molt potent, claredat mental, de lleves cansament, s'assembla molt a les amfetamines actuals, però és una substància natural. Tenim pol·len conservat en aquesta cova que veieu aquí, que està només a 6 metres al sud de la cova d'Escàrrecs. O sigui que aquestes substàncies estaven a l'abast de les poblacions menorquines. Aquests alcaloides detectats ens diuen que la gent de la cova d'Escàrrecs els tenia a prop. En canvi, en totes aquestes bosses que xerrava en Rafa, que s'ha fet tot l'estudi botànic i que tenim la col·lecció de restes botàniques més gran de, no només de Menorca, jo crec que de la Mediterrània Occidental, hi ha moltíssimes plantes, com veieu en aquesta imatge, que és per això que es va reconstruir així, plantes sobretot aromàtiques que proporcionaven en els rituals una experiència sensorial, no? Plantes com el romaní, l'estepa, la malva, el pi, tenim també llentiscle, savina, plantes que havien estat cremades i que amb els vapors, no? I els fums es feien aquests rituals, i olis essencials també per al tractament dels cadàvers. Però no hi ha cap testimoni d'aquestes drogues que jo us estava dient, no? Una cosa molt interessant, més enllà de la identificació dels alcaloides, és que hem pogut veure que estaven en concentracions molt altes. I això vol dir que no era un fet casual. Altes i, a més, continuat en el temps. Quin límit té la mostra dels cabells d'Escàrrecs? Doncs és que van ser tallats. Com que van ser tallats i no tenim arrel, no hem pogut fer ADN i tampoc podem saber a quina distància d'escap estem, no? Quin temps ha passat fins a detectar això. O sigui, els enterraments no, però tenim, com ha explicat en Rafa abans, tant a la cova d'Escàrrecs, coves que en diem santuari, com aquesta que també vam excavar en altres, a la cova d'Es Mussol, tenim evidències clares de l'ús ritual d'aquestes coves i moltes d'elles, com veieu aquí, aquí des d'aquí que hi ha l'aigua fins aquí que anem baixant repelant, i no era diferent fa 3.000 anys quan la gent accedia. Accedir a la cova en si mateix era un repte. És típic del que és una prova que ha de fer una persona per assolir uns determinats coneixements, que encaixa molt bé en pràctiques xamàniques. I a més, tenim la imatge aquesta que és mig animal, mig persona, no hi ha persones amb banyes. Doncs aquesta transformació animal d'una persona, amb una persona que l'està mirant, que estava també col·locada per sota, com amb aquesta actitud de dir alguna cosa, també és molt, molt suggeridora de pràctiques xamàniques. Nosaltres ja teníem aquesta hipòtesi de que en aquestes coves santuaris podria haver passat això, però no imaginàvem que podríem tenir alguna dada directa més, no? Aquest és el tub del qual venen els pèls que hem analitzat. I veieu, és un dels tubs més sofisticats perquè té tres nuclis, està fet d'olivera i la tapadora és de boix. I si us fixeu, us he posat aquí aquest perquè és molt semblant, tant el cos del tub, que podeu veure també a Ciutadella, al Palau Saura, com aquests d'aquí, que són de la tapadora, fan aquests cercles concèntrics. Aquest motiu decoratiu dels cercles concèntrics no és únic de Menorca. Està en diferents grups arqueològics, a diferents llocs. I s'ha interpretat moltes vegades com el simbolisme de la dilatació de les pupil·les que passa quan s'ingereixen amb la ingesta de certes drogues, no? I és com obrir l'ull, obrir la percepció interior, no? Seria el simbolisme d'això. És molt interessant que això ho trobem justament a la capsa que tenia els cabells amb aquestes proves. Bueno, tot i que no ho podem assegurar, pensam que només un petit grup de persones, són pocs els tubs en cabell, doncs pensem que
un petit grup de persones van tenir aquestes substàncies i que segurament eren, podien ser persones xamanes. El tipus de drogues, el temps de consum, la manca de vincle amb els rituals funeraris, les evidències de les coves santuaris, la mateixa decoració del tub trilobulat, farcit de cabells, així ho indiquen. No? I pensem que justament aquesta funció d'aquestes persones seria la de mediació entre la comunitat a la qual pertanyien i aquest ordre transcendent o sobrenatural amb el qual també hi vivien. I això és tot el que us volíem explicar, que no sé si ens hem allargat massa o no, i si us hem avorrit o no. I si teniu preguntes... Tal vegada no. Doncs anem a prendre algú. Molt bé. Doncs molt bé. Moltes gràcies, per haver vingut.